Mira'm als ulls, que cap fosca no vens. Vinc d'un estiu amb massa pluges, però duc foc a l'arrel de les ungles i no tinc cap centrall pels racons de la pell del record. Per l'abril farà anys del desgavell, 7 anys, cosits amb agulla d'or a la sorra del temps. Platges enllà perquè la mar el renti i el sol i el vent en faci diademes. Mira'm els ulls i oblida el cos feixuc, la cambra closa, els grans silencis. De tot això sóc ric i de més coses, però no em tenta la fredor del vidre i sobrevisc, aigües amunt del somni, tenaç com sempre. Mira'm els ulls i pots llegir el retorn. Miquel Martí Pol.